Al cacique, tío. Tú mira, mira. Bueno, podem fer cresta i després pots pujar també. Bueno, ja per la dreta o per l'esquerra? A l'esquerra, sempre. Preparat, eh? Sí. Una, dues... M'estàs posant nerviós, vale, Nico! Quiet, quiet. Com no està tu, va? Avui hi ha tema, eh? Sí, eh? Vale, aquesta seria la opció A. Això no és cresta, tio. Això no és cresta ni res, eh? Opció 2. Vale, va. De què rius, tio? M'has fotut una clapa, no? Res. M'has fotut una clapa? Estan pillat, eh? No ho sé, però avui m'emborratxo fijo. Banzai! Faig un porret, va. Tens el piti? Una punta, un poc tabac, vale. Que a veure si te'n compres i acceptes que fumes, agafes. Bueno. I me'n tallis l'orella, de veritat, bueno, que rebento la cara. Pues no em diguis que accepti que fumo, si no fumo. Tio, fumo si de no nit, fuma. De nit social, ho accepto, per tant no fumo. Si estic sol a una illa, què faria? Fumar, no? Tu què faries? Ser humà, saps? Vull dir, com mirar el que hi ha. Per exemple, l'univers hi ha moltes estrelles. I si hi ha infinites estrelles, hi hauria d'haver infinita llum. Vale. Però no és així, perquè hi ha coses molt més grans que l'univers. El misteri... Espera, vaig a buscar cartró. Aguanta. El misteri de què? De què és tot, saps? De què hi ha més enllà. Que hi ha l'univers, només hi ha el que és l'infinit. Que només que un planeta semblant a la Terra ens portés 10.000 anys d'avantatge, només 10.000 anys d'avantatge, són els extraterrestres, saps què vull dir? Vull dir... No sé, tio, és una olla. Tots els humans de totes les èpoques s'han preguntat el mateix quan han mirat el cel de nit. S'han preguntat què és tot això que hi fem aquí, no? Jo crec que sí. ¿Has visto el bigote?